Los pallapupas podemos ayudar a que el niño esté más relajado a la hora de hacerle el pinchazo, la cura, la intervención, y también facilitar al personal sanitario, al estar ese niño más relajado, que su trabajo lo puedan hacer mejor. Al moment que has de punxar un nen, si el pallasso prèviament ha pogut fer un contacte amb el nen, crear un joc amb ell, on ja van a la sala on se'ls punxa, però hi van ja com part del joc. La iniciativa dels Pallapupes va néixer de pensament amb la Merche Bromera, que ja ho va sol·licitar al seu dia, perquè vam saber que estaven a Sant Joan de Déu i que la cosa funcionava molt bé, anava molt bé. La Merche és una persona molt humana, que agrada molt aquestes coses. I llavors va quedar aturat perquè hi havia una sèrie d'impediments. I va ser com un regal que un dia de direcció em van proposar que vinguessin els Pallapupes i evidentment no, encantada la vida que vinguessin, i ja totes van anar posant en marxa, vam fer reunions amb els diferents serveis en els que havien de participar, com era servei quirúrgic, consultes externes, etc. i pediatria, evidentment, i ja vam iniciar tot el procés. También nuestro objetivo es un poco los procesos dolorosos, donde el niño y la familia sufren más estrés, ¿no? O más dolor. O sea, y nosotros consideramos que hay un dolor físico que es real, pero luego hay un dolor psicológico, ¿no? Que cuando el niño ya ve la bata blanca ya se imagina que le van a pinchar y que le van a hacer y que sí, que a lo mejor le hacen, ¿no? Pero todo ese pre y el post es donde Pallapupa intenta estar, ¿no? Para quitarle esa angustia que el niño pueda sufrir. Amb les famílies fan una feina, jo crec, de suport una mica, no? De treure'ls aquella angoixa que els provoca veure el seu fill en una situació d'estrès, que l'estrès és pel fill, però els pares, evidentment, també ho estan visquent molt més que el nen, no? Perquè, clar, veure un fill que pateix o que ha de patir o que no se sap el què, la incertesa aquesta de la malaltia, és una cosa molt dura pels pares, i llavors el Pallapupes humanitza una mica, no? O sigui, nosaltres som molt tècnics, podem assegurar que el nen es curarà o no es curarà, però bueno, que el procés pot anar bé, però el fet del Pallapupes li treu l'angoixa aquella, no?, que li està provocant la situació, y yo creo que es una manera de humanizar la medicina. Básicamente nosotros trabajamos la improvisación. Pallapupa contrata profesionales, ¿vale? Para que trabajen en los hospitales. ¿Por qué profesionales? Porque improvisamos continuamente. Entonces necesita una buena base de formación y de experiencia también. Signen un codi deontològic, abans de treballar, saben molt bé que aquella informació a la que ells tenen accés és confidencial, o sigui, ells quan estan aquí de Pallapupes tenen accés a aquesta informació que després no l'utilitzen absolutament per res, perquè saben que han quedat aquí i prou. Quan ells arriben fan el que ells diuen la transició, que per nosaltres seria passar el parte, no? Parlen dels nens que hi ha, dels possibles problemes que hi pot haver, dels temes que potser no haurien de tocar perquè pel nen pot ser incòmode o que li pot crear més estrès del que ja té. Cada intervención es diferente, porque cada caso es diferente, como cada persona es diferente, tiene un grado de nerviosismo, o cada intervención puede ser más o menos dolorosa y tiene unas características determinadas y una edad determinada. Igual que a un niño muy pequeño le interesan mucho los colores,
a un niño de unos 16 años le interesa más otro tipo de cosas, que hay que buscar lo específico de cada persona y de cada edad y de cada sexo, pues para poder captar su atención y poder introducirlo en un mundo que a él le interese. Aquí en planta visitamos las habitaciones y luego si tienen que hacer alguna intervención como alguna cura, algún pinchazo, también estamos presentes en esos momentos. Y la CMA es otro proyecto que tiene Payapupas, que es el proyecto quirófano, que ahí recibimos al niño, o sea, desde que llega el niño al hospital hasta que lo entran y le ponen el pijama, lo duermen, lo separan de los padres para entrar a quirófano y hasta que se va. O sea, un proceso diferente porque es mucho más largo y trabajamos mucho en los puntos de estrés o de ansiedad que pueda tener el niño, ¿no? Es un niño que tiene unas características diferentes a un niño que está en planta, porque ese niño viene a hacerse una intervención, generalmente está mucho más nervioso, ¿no?, que un niño que está en planta, una simple fiebre o lo que sea, porque sabe que le van a operar. Consultes externes, es creen situacions també de vegades d'estrès perquè hi ha molta gent a la sala d'espera, la gent els ha dit a les 9 i a les 9:30 encara no els han trucat i es van posant nerviosos, els nens això ho capten molt, llavors són situacions bastant dures i el fet de que hi hagin els Pallapupes, aquesta cosa es viu diferent, és molt diferent tenir a la gent allà a la porta, escoltin, que jo no tocava, tenir-los distrets, contents, que entren amb el somriure perquè hem estat allà amb el pallasso que s'ha fet riure, o sigui, tot és diferent. I aquí hospitalització és el mateix.